per una part, òbviament està la vessant literària, però aquesta vessant literària sempre és una manera... A mi m'agrada molt la literatura perquè hi ha molts cops que llegeixo un sentiment que jo he tingut i el llegeixo i està escrit d'una manera tan bèstia i tan directa i tan sensible al mateix temps que és com, uah, m'hagués encantat poder haver escrit això. No és que la imatge no m'ho doni, és que la literatura a mi em dona molt. Llavors, com que és un àmbit artístic que per a mi és tan important i que veig que per altra gent és tan poc, hi ha molt poca gent que llegeix. I també estic aportant una mica el meu granet de sorra, no? Hi ha molta gent que, en els tallers sobretot, i gent que em segueix per Facebook, que quan cito un llibre després el compren i el llegeixen. I després em demanen que recomanem els llibres. I em sembla fantàstic. Quan fas una pintura a l'oli, pots tardar un mes en acabar-la, o 3 dies, però és un procés molt més llarg que una il·lustració, i ja està, i no pots aplicar-la a altres suports. Amb una il·lustració pots fer de tot. Pots fer cartells, pots fer bolsos, pots fer portades de CDs, mil coses. Llavors, al final, el fet de que la teva obra vagi canviant de suport, com que es vaig adaptant a distints elements, també arriba a més gent. I també és una cosa més... Personalment, i clar, jo sempre parlo des de la meva experiència, jo veig que els meus dibuixos són molt més frescos que els meus quadres a l'oli. En general és com una confiança en el ser humà, podríem definir-ho, unir naturalesa i urbanisme, no sé, m'agrada molt l'aspecte femení, com tot això potser. Ara mateix, no sé, com anirà? Els animals m'agraden molt, clar, perquè és com portar la naturalesa a l'urbanisme. Sento que perdem una mica la connexió amb els orígens aquí i amb el tot. També potser de gust, també portar... No sé, m'agrada veure un animal en un lloc superurbà i encimentat, no? Em defineix la meva manera de veure el món, intento comunicar amb l'art de la manera, vull dir, amb les pintures, amb la il·lustració, amb tot el que faig, comunicar el meu filtre, que és l'únic que puc aportar. Un artista crec que el que fa és fixar idees i fer-les reals.